Terra i Taula, Unió de Productors i Cuiners del Baix Penedès, accepta el repte del celler Gustos Fòrum i ens sumem a la campanya dels malalts de l'ELA i ens mullarem i al final farem un donatiu. Nominem a la Fundació Alícia, en especial al Toni Massanés i a tot el seu equip, al col·lectiu Cuina Volcànica, en especial al David Colomberga i també a la Cuina l'Empordanet, en especial al Jaume Font. Bueno, de puta madre, ¿no?